Buenas, em dic Alejandro Cano, principalmente soy músico, aficionado, algún día intentaré dedicarme profesionalmente a eso, y vengo a hablaros del Picasso a mi retina. Como el propio nombre diu, es refereix a la ubicación del local donde los artistas trabajamos sovint, y bueno, es troba a l'Hospitalet, son varios artistas, y la idea es que siguen multidisciplinars. Es a dir, que yo, por ejemplo, soy músico, otras se encargan de la performance, otras son artistas gráficos, fan escultura, o sea, que intentamos abarcar varios camps, ¿no? Y siempre, pues, a buen rollo, es a dir, que no son personas porque sí. Bé, doncs, el Picasso a mi retina, la nuestra idea es de hacer un homenatge al Picasso, como creador excepcional, que al igual que nosotros, va abarcar muchas disciplinas. Ell va hacer obras de teatro, también va escribir novelas, poesías, pintaba, va hacer escultura, va hacer cerámica, va hacer muchísimas cosas, ¿no? Nosotros somos conscientes de que no podemos arribar al seu nivell, pero hoy en día, con la rapidez de la tecnología, doncs, hay muchas cosas que pasan per sobre, ¿no? Llavors, el que volíem era de rebre un homenatge a algunas obras, a algunas técnicas, ¿no? La idea del colectivo, como he dicho antes, es de hacer un homenatge, ¿no? Y cada escudo tiene la seva visión de Picasso. Y no solo de genérica, sino, por ejemplo, de un punto. Tenemos algunas obras comunes, los 27 bis, dins del Picasso a mi retina, y una de ellas es, por ejemplo, las meninas, ¿no? Y cada escudo hace una visión, no del que va fer el Velázquez, sino al Picasso, que va fer moltíssimes versions. I, per exemple, doncs, algú es pot centrar en un personatge, algú es pot centrar en un cos, lo que sigui, no? I sempre crea, per exemple, un mural. Una altra obra, de manera molt genèrica, és fer una mena de mirall de Picasso, en el qual, doncs, tu et fiquis davant i te veis reflexat de manera cubista, per dir-ho d'alguna manera, no? Això, doncs, requereix uns materials, no? I per això ens estem movent a nivell de ràdios, televisions, Verkamis, etc. Estem en un projecte de Verkami, no? I sí, seria la tardor si tot surt bé, perquè portem el Verkami arrencat fa unes setmanes, s'acaba a l'agost, si aconseguim els diners recaudats per aconseguir els materials, per construir-ho i pel transport, doncs sí que es faria, doncs, a la tardor, i si no, doncs potser arrencaríem al setembre una altra campanya. Esperem que ens vagi bé, no? Això estem aquí tirant per altres medis. Doncs les obres comunes, que són el que realment requereixen més calés, doncs tu, Albert Camí, en funció del que tu vulguis aportar, si són 10, 15, 30, 60 euros, doncs tens un tipus de recompenses. De manera que el mecenes, a part de veure les obres finals, doncs té un preu, a part, el seu nom està ficat a l'esdeveniment, a un mural, vull dir que en principi tot surtin guanyant, no? Si tot va bé. Pot col·laborar fins a la primera setmana de l'agost, no? I la idea és això, de que si no s'aconsegueix ara, doncs s'arrenca de nou al setembre o l'octubre, no? No hi ha problema. La meva col·laboració és musical, també faig performance, i si s'ha de fer un vídeo promocional, doncs jo agafo la música. Si s'ha de fer, doncs, alguna mena d'acompanyament poètic en algun esdeveniment, doncs jo m'encarrego de fer la música. És a dir, que estic allí pel que faci falta, vull dir, també m'encarrego una mica del manteniment de la pàgina web. Doncs tenim una pàgina a Facebook, que el col·lectiu és Los 27 Bis, i en concret d'aquest projecte és el Picasso en mi retina. Al Verkami, doncs, el mateix, tu ens busques com a Picasso en mi retina i allí ens trobaràs el nostre projecte. I a partir d'allí, doncs, veus el que més t'interessa i ho fas.